que tot el que la Montserrat ha fet i ha representat està aquí. Montserrat, c'était la première voix que j'avais vraiment aimée et qui m'a fait... Més que la perfecció, ella sempre ha buscat aquesta emotivitat, aquesta donava molt, estimava molt, era molt generosa. I això és C'est toujours quelqu'un très en harmonie, en douceur. Aquesta confiança incondicional encara em feia volar, traia el millor de mi mateix. Moi, je ne me souviens pas d'un seul concert de Montserrat qui ne m'ait pas nourri. Dèiem, la Montserrat entra en escena i no camina, flota. C'est une voix qui est un concentré d'émotions. Je ne suis pas une voix baroque, je suis une voix tout simplement, que je chante les répertoires que j'aime. Els meus pares feien un equip molt únic, no? Es complementaven molt. Eren molt diferents, però alhora es necessitaven molt una a l'altra. Ma mare tenia una capacitat d'empatitzar amb la gent molt, molt, molt gran. I això provocava que ella fos molt, molt estimada dins de tot el cercle d'amics, no? Perquè en el fons són tot de músics en què ells han anat fent diversos projectes i en el fons són amics. Et je crois que le couple a toujours été une inspiration en miroir, encore une fois, et ça les a nourris l'un l'autre très profondément, et ça nous a nourris aussi, beaucoup. Són pocs els projectes que s'han fet en aquesta casa, sigui la Fundació, la Capella, amb Esperion o amb Alia Vox, en els que ella no ha tingut una participació, diguem-ne, plena. La Montserrat ha sigut en la meva vida, no solament ha sigut el meu amor, la meva estimada, sinó ha sigut la mare dels meus fills, la musa constant, la col·laboradora constant, la consellera essencial. Jo diria que jo moltes vegades veia la Montserrat com un ser que venia d'una època antiga, com una sibila, com una sibila que venia de la Grècia antiga, i que estava aquí, amb mi, com un miracle, no? I la veies també una mica com aquesta dona que qualsevol home espera trobar la vida, no? I que molts pocs troben. I que la tens i després se'n va. La Sibila és un personatge essencialment femení i la feminitat de la Sibila està en aquesta qualitat que moltes dones tenim, aquest costat psicològic de saber escoltar, veure com va el món, mirar d'una altra manera. Allà a la classe de violoncel
Vaig conèixer en Jordi. Tenia una classe amb el meu mestre Josep Trota i en el qual li vaig portar una suite de Bach, una fotocòpia del manuscrit. Lui, il finissait ses études. J'étais aussi étudiant de violoncelle. Era complicat per ell que jo en toqués a partir del manuscrit. Es va allargar la classe, el següent alumne era ella, estava al costat de la porta esperant. Il avait une manière de jouer tout à fait différente de ce que son maître demandait de lui. Il jouait directement des partitions originelles au manuscrit. J'étais très touchée. I jo vaig sortir una mica decepcionat i quan vaig passar per costat d'ella em va dir molt suaument una cosa, no vaig entendre, em vaig acostar i va dir no t'amoïnis, que toques molt bé. Tenia una veu meravellosa i un perfum també molt subtil i me'n recordo que després que em vaig sortir vaig estar una bona estona amb el record d'aquestes paraules, d'aquesta veu. Quan jo vaig conèixer la Montse, jo era una mena de monjo. La meva vida era estudiar 8 o 9 hores diàries al violoncel, estudiar música, estudiar contrapunt, estudiar història de la música. I jo era un salvatge en aquella època. I la Montserrat era una persona d'una gran sensibilitat, d'un gran sentit, o sigui, també de la relació humana, no? Era una persona que havia crescut en una família amb molts germans, amb una família molt unida també, amb molts parents i amb una vida social també de la família molt forta. La família del pare, la família Figueres, són grans melòmans. El meu avi matern, l'Antoni, era director d'una fàbrica de cereals, però la seva passió era el cello. El seu somni hauria sigut dedicar-se a la música. El pare ens va donar una cosa meravellosa, i és que un cop a la setmana feia quartet a casa. Després de sopar, en lloc d'anar a dormir, ens quedàvem a escoltar el quartet. No? Tot el repertori aquest tan intimista de Brahms, Schumann, Schubert. Jo vaig conèixer abans el pare de la Montserrat, que no pas la Montserrat. Va ser a través del mestre Joan Macià, perquè ell tenia una petita orquestra, i en aquesta orquestra el primer violoncel era el pare de la Montserrat. De seguida em van demanar a tocar l'orquestra i vam ser col·legues en aquest sentit. Jo em trobava molt fascinant aquella orquestra de persones totes molt entusiastes i molt, però al mateix temps molt burgeses. Era un ambient molt típicament d'una certa societat en el qual jo m'hi sentia molt llunyà, no? El pare va ser la primera persona que un bon dia em va portar un disc de Monteverdi, els Madrigali, Guerrieri i Amorosi. Ens vam quedar tots meravellats, no?, que existís. A més de l'orquestra del mestre Joan Macià, el pare de la Montse i el seu tio tocaven instruments antics, concretament la viola de gamba i la flauta i altres instruments, en el grup de música antiga d'Ars Musicae.
a Catalunya havíem tingut personatges com el Felip Pedrell o mossèn Higini Anglès, que predicaven en el desert i que van fer una feina sensacional, i van ser ells els que comencen a recuperar aquesta manera d'entendre la música antiga científicament, transcriure-la, començar-la a interpretar tal com està la partitura, no inventant coses rares. I és aquí que el grup Ars Musicae va ser com una mena d'aplicació pràctica de tota aquesta part, diguem-ne, teòrica que havien començat a impulsar els pares de la musicologia catalana i que a nivell de tot l'Estat van ser els primers. Ars Musicae va reiniciar-se després de la guerra com un grup de diletants, de gent que estimaven la música i que l'únic plaer era fer música, de tal manera que ningú cobrava res i tots els diners que es podien treure de concerts es feien servir per comprar instruments nous. Avui dia, parlar de la música antiga, de la interpretació de la música antiga a Catalunya, no es pot fer si no dediques un capítol en majúscules al conjunt Ars Musicae dirigit per Lamanya, per Gispert i per Rumascales. La Montserrat d'una manera natural, va conèixer l'ambient d'Ars Musicae a través del seu pare. I com que tenia una veu meravellosa, de seguida la van incorporar al conjunt del Cor Aleluia, que era un dels cors en aquella època que cantaven realment bé. Recordo la sorpresa i l'esturament que vam sentir tots al sentir la veu que la Montserrat podia treure de persona gran, no de nena que canta per la muntanya, saps? Que era una meravella, va ser una meravella aquell descobriment d'aquell instrument. I jo crec que l'Enric Gispert va ser una persona molt, molt important per la seva vida, perquè era una persona amb molta sensibilitat, molt oberta, molts estils diferents de música. Als 16 anys, encara adolescent, va ser un privilegi trobar-lo. I quan vaig entrar a Ars Musicae, doncs, em vaig trobar treballant amb ell, en aquest grup. Hi havia gent, bons amics d'ara, com els companys de tants anys, de fer música junts, en Rumascales, la meva germana Pili, la Laura Almerí i en Jordi. L'Enric Gispert va comentar així en veu alta si algú coneixia un jove músic que li interessés la viola de gamba. No? I la Montserrat de seguida va dir, jo conec un jove violoncel·lista que toca molt bé Bach, potser li interessaria. J'ai pensé que peut-être ça lui intéresserait de rentrer dans l'ensemble où il y avait des viols de gamme, qu'il y avait mon père qui jouait aussi comme violoncelliste. Et donc il est rentré comme ça et tout de suite il était amoureux de la viole. Tenia l'ocasió d'anar a un congrés de les juntes musicals que hi havia a París durant una setmana i en aquell moment tenia el viatge mig organitzat amb una persona que ens acompanyava en cotxe fins a Tours i jo vaig, no sé què em devia passar pel cap, vaig dir en veu alta, si algú que vulgui venir amb mi a París, doncs vaig a París la setmana que ve. Jo vaig pensar, caram, la Montserrat és la manera que es coneguin un viatge, saps? Perquè sabia que a la Montserrat li agradaria molt. I llavors va ser quan li vaig parlar. Dic, mira, la Montserrat Figueres, d'Ars Musicae, li agradaria molt, estic segura que li agradaria molt, posa't en contacte. I jo vaig pensar que era una cosa molt ben trobada, d'aquesta unió, o unió o almenys coneixement mutu. Gràcies a l'Anna Gispert, que li va preguntar, escolta, t'interessa el Jordi? Doncs vés-hi. I va ser en aquest viatge a París que ens vam començar a conèixer profundament i va ser meravellós, va ser una experiència molt maca. Jo no sabia que en Jordi estigués enamorat de la Montserrat, però tenia moltes ganes que en Jordi la conegués. I vaig pensar, un viatge és la gran manera de que dues persones s'assabentin qui és l'un i qui és l'altre. Tenia com
una mena de premonició de futur, d'una cosa que naixeria i que seria molt gran, saps? I em va agradar molt no equivocar-me. Els principis van ser difícils, perquè la Montse era... Bé, l'avi s'estimava a tots els seus fills, evidentment, però la Montse una mica la nineta dels seus ulls. Però que la seva filla s'anava a l'aventura amb el Jordi, que era molt bon nano, però que... Bé, ni oficio ni beneficio en aquell moment. Ell era d'idees molt concretes, tenia uns criteris molt extrems, no? Però al mateix temps era una persona molt apassionada. I quan vaig anar a demanar-li de festejar amb la Montse, teníem el seu pare quasi més familiaritat que amb ella mateixa, no? Ara, quan va començar a veure tota la feina que feien, no? Projectes, enregistrar discos, començar a fer concerts, va canviar de parer, no? Em sembla que quan vam fer els vespres de Monteverdi i me'n recordo quan acabava l'últim acord i estàvem a Santa Maria del Mar i el so semblava com si pugés a dalt i me'n recordo que se'ls va mirar amb una gran admiració i va dir perfecte, i un perfecte que el va dir amb tanta passió que es va sentir de les primeres files, no? La seva veu té un so de gran bellesa i puresa i a la vegada és com si hagués viscut moltíssim i ho entengués tot. Sempre m'emociona. Té aquesta intuïció profunda, finíssima i aquest gust exquisit per les coses, no? Que allà on ella canta és el lloc just. La Victoria dels Àngels era la cantant que més bé interpretava la música antiga. A part d'un Alfred Erra per la música anglesa, era el model, no? I el fet de poder haver fet música amb ella va ser una experiència fonamental. Per la Montse això la va inspirar moltíssim. Aquests anys a Arts Música van ser uns anys molt, molt importants per la meva mare. Canta molta polifonia, molta música de conjunt vocal. Ella sempre deia que quan cantava Morales o Victòria era una música que era com volar. Està parlant de la necessitat potser que es dediqués a estudiar cant com a solista, el qual implicava, en certa forma, no poder continuar cantant com a cor. I això va ser un dels moments dolorosos per la seva vida. Jusqu'à le moment que je l'ai raconté, je faisais du théâtre, je faisais du violoncelle, je chantais, je faisais de la musique ancienne, musique contemporaine. Mais c'est à côté de lui que j'ai compris qu'il fallait que je me décide pour un chemin. On a envie de faire quelque chose ensemble et on part pour Bâle pour étudier cette musique. On part aussi de Barcelone, de l'Espagne, dans un moment où le franquisme est très fort et on en souffre beaucoup comme artistes, comme des êtres humains. Pour nous, la Suisse, c'est un pays calme où tout est possible.
Jo me'n recordo que amb la Montse havíem estat parlant de com enfocaríem la nostra vida i com vam prendre consciència de tot el que hi havia fora que necessitàvem per poder desenvolupar el nostre ofici, els nostres coneixements, doncs va ser evident que havíem de sortir fora i en aquest cas va ser la possibilitat d'anar a l'Escola Cantorum Basiliensis a Basilea, que va ser determinant. Vam poder fer la música d'una manera privilegiada perquè vam poder abordar profundament l'època medieval, el Renaixement, el primer barroc, el barroc tardiu, i això dona totalment una altra mesura de les coses. Va ser allí que vam conèixer músics com l'Andrea von Ram, el Thomas Binkley, gent que eren en aquell moment els grans intèrprets de música antiga de l'estudi de Fourier Musique. Va ser uns anys molt importants, els 68, 69 i 70. Van ser un moment d'aprenentatge, d'obertura, i van ser uns moments en què vam prendre consciència de tot el que ens havíem d'aprendre i havíem de desenvolupar. Ella va decidir a dedicar-se a la música medieval, a la música del Renaixement i a la música de l'època de Monteverdi. I això va coincidir llavors a Basilea al conèixer músics com el llautista Hopkins Smith. Tenía mucha gracia y mucha dulzura, hermosísima, y con una voz y una presencia muy noble. Nos conocimos en la Escola Cantorum, aquí en Basilea, en una clase de Thomas Binkley y de Andrea von Ram. I va ser Tomàs Binkley mateix que ens va dir per què no feu violilistes? I vam treballar molt amb ell un temps violilistes i va ser el començament d'Hesperion. Nos reunimos para un concierto, dos, Jordi, Montserrat, Lorenzo Albert i jo. I un dia que estàvem fent música en un concert ens va sentir un productor alemany i ens va venir a veure i va dir, escolta, m'agradaria fer un disc amb vosaltres. Dans les années 60 et au début des années 70, les groupes de musique ancienne étaient dominés par les Anglais, par les Hollandais, par les Belges, et ce n'étaient pas toujours des gens très festifs. Tout d'un coup, évidemment, Hesperion est arrivé avec des couleurs. Les musiciens méditerranéens, les musiciens du Sud, on va dire, se sont mis à récupérer leur propre musique et à l'interpréter comme il faut, c'est-à-dire et pas la laisser seulement aux Anglais. Il faut un peu d'Espagne autour, comme dirait Ravel. Així de fàcil, introduint percussions, introduint ritmes molt més propers, a vegades vertiginosos, buscant una profunditat dramàtica que semblava que la música medieval no havia de tenir. I aquí va ser la gran revolució. De cop, la música medieval va prendre vida. Podríem dir que entre la nostra generació i l'anterior una petita revolució que és la reivindicació de l'artista amb una llibertat individual però basada en un coneixement històric. Nunca tuve la impresión de que estábamos creando una nueva estética, sino más bien que estábamos dando a luz lo que la música misma pidió.
El repertori que el Montserrat s'interessa des del començament dels seus estudis ja més professionals està centrat en diversos tipus de música. D'un costat hi ha la música medieval, sobretot espanyola. Després està també molt centrat en l'època del recitar cantando, que és un dels aspectes que ella també va desenvolupar amb més profunditat. I sobretot és la primera que grava tot un disc dedicat al recitar cantando de Caccini. És com una referència molt important per totes les generacions que venen després, perquè hi ha molt poques gravacions de Caccini d'aquesta qualitat. I ella n'estava molt orgullosa. Tot té una continuïtat. Caccini és el primer bel canto. El que passa que ja en Bellini se'ns ha esfumat el diàleg entre la poesia i la música. Si el cantant no coneix els inicis del melodrama, se li poden escapar coses. Allò és autèntica meravella, encara avui. Quantes sopranos voldrien cantar aquells Caccinis amb aquella naturalitat expressiva, amb aquella espontaneïtat, amb aquella frescor? Allò és un documentàs. Gairebé, deixa'm ser una mica romàntic i dir que és gairebé irrepetible. De seguida que vaig començar la meva carrera van néixer els meus fills, per tant vaig fer de cantant i de mare. Jo no vaig estar bloquejada com a concertista perquè tinc un marit que no em deixava, tot i que el meu desig a vegades era de no deixar els meus fills. La mare ho dona tot, l'artista té que prendre-ho tot per ella per poder-ho donar després. Aquí em va ajudar enormement en Jordi. Em volia sempre al seu costat i jo també. Era essencial. Com a cantant, que estic profundament marcat, no? Per una veu que porto sentint tota la meva vida des de petit. Quan el Ferran i jo vam néixer, ella ja sempre ens cantava moltes cançons de bressol i moltes d'elles eren sefardís o eren espanyoles. La naixença està lligada al dolor. També quan l'infant és petit, la nit, el moment que estàs sol, jo crec que la música és el millor que pot donar una mare. El Mareta, Mareta, que l'hem cantat molt juntes, que aquesta, de moment encara no m'he vist en cor ara cantar-la sola, però sí que és una cançó potser de les més maques que he fet amb la meva mare. J'adore ces disques de berceuse, qui est tout son répertoire au fond. Mais son répertoire, c'est sa poésie. C'est ça le répertoire de Montserrat, c'est sa poésie, c'est-à-dire, encore une fois, tout ce qu'elle touchait. Jo era secretari general de la presidència de la Generalitat i en aquell moment el president Pujol tenia un interès extraordinari per
l'obra i el treball de la Montserrat i del Jordi. Jo crec que des de l'inici que va poder conèixer-los de prop arran del seu retorn, va entendre que aquesta era una ocasió privilegiada per al conjunt del país de tenir uns grans ambaixadors en el món de la música i que, diguem-ne, més enllà de la seva admiració personal, Jordi Savall i la Montserrat Figueres, a través de la Capella Reial de Catalunya, havien de formar part de la imatge i de la projecció de Catalunya al món. Aprofita que estàvem aquí i vam crear a l'any 87 la Capella Reial de Catalunya i aquí, a partir d'aquí, vam començar no solament amb el cant de la Sibila, sinó amb les músiques de Cerarols, amb el llibrament de Montserrat, amb totes les músiques que ens interessaven també desenvolupar. Et pour moi, la Capella Reial, c'est terriblement espagnol, en fait. Terriblement dans un sens positif. Hein. Il y a un son très méditerranéen qu'on ne trouve pas du tout dans les groupes du Nord. With Montserrat's influence, the Capella Real established a completely different sound world for vocal music, with darker, richer voices, and again with a blend that was not based on all the voices being similar, but on somehow fitting together voices that were quite different. Right at the beginning of the whole opera, as Montserrat would be the first to sing in the role of La Musica, representing music itself, I'm sure for the audience too, it was quite a surprise to reset the sound world of opera, even of Baroque opera, with this special sound of hers, with the interaction between the soprano voice and the continuo musicians accompanying, and with her way of approaching the text and the emotions of the poetry. Je pense qu'elle avait une technique qui était la sienne, qui était particulière, qui n'était pas un chant sostenuto, qui n'était pas un chant soutenu comme ça, un chant lyrique soutenu, mais qu'est-ce que c'est le chant lyrique, hein? C'est ce que je dis, qu'est-ce qu'on en sait vraiment? Mais je pense que de toute façon, elle avait la capacité, et elle l'a prouvé dans son disque de berceuse, hein, elle avait la capacité à chanter tout avec sa propre technique, sans déformer les œuvres, et sans déformer sa propre technique. Ella buscava la naturalitat i un cantar molt pur amb l'òpera són dues coses incompatibles, no? Però se'n van sortir molt bé, ho va treballar molt i va aconseguir cantar conservant aquesta naturalitat. Potser els moments més difícils és quan ella canta Una cosa rara i El Borboro de Boncore, aquestes dues òperes de Martini Soler, i és un estil i una forma de cantar que se surt molt del que ella feia cada dia. Personne ne chante comme Montserrat. C'est très particulier. C'est vraiment c'est une voix qui est un concentré d'émotions, en fait. C'est une voix qui est pas... Montserrat, c'est une voix qui n'est pas énorme, mais qui a un focus incroyable. Et ce focus, il est entièrement dédié à l'émotion et à la transmission et de l'émotion et du texte et du langage. Ça, c'est totalement unique. Et à côté de ça, une qualité technique évidente. Elle a toujours eu cette voix mentholée. C'est une voix qui est fraîche comme de la menthe, qui est fraîche comme une très belle herbe qu'on effeuille. Et il y avait toujours, au fur et à mesure qu'elle
grandissait, qu'elle vieillissait. Il y avait toujours cette jeunesse dans la voix. Ce côté que j'adorais dans sa voix, qui était comme quelque chose de pas éduqué. Acompanyar la meva mare era un aprenentatge increïble, perquè ella cantava cada dia diferent. Un dia et feia un tempo, un altre dia et feia un altre, un dia potser qui es prenia més temps, un altre dia menys, i era un exercici fantàstic per realment aprendre a seguir un cantant. Very often we would play something and at the end there wasn't really a comment or sort of let's change this, but rather we'd been listening and then in the concert it would be completely different. None of the things we had agreed in the rehearsal would happen. Une chose pour moi qui est... Je n'ai pas non plus jamais vécu avec une chanteuse et rarement après. C'était quelqu'un qui s'est laissé aller aussi avec l'énergie aussi rythmique avec la musique. And then in a fast piece, very often in performance, she would set off much faster than we had agreed in rehearsal. And so we were all hanging on there tightly, but with a great excitement. And I have to say, one of my special memories of Montse is at the end of one of these very fast pieces, where just as we finished the piece and just before the audience applaud, she would look at us with a kind of wicked grin on her face and a sparkle in her eyes. Lorsqu'on chante la musique ancienne, il faut mettre les mots en avant. C'est primer les paroles et c'est la fameuse guerre entre la parole, les mots, le verbe et la musique. Ça a toujours été c'est ça la grande différence. C'est-à-dire qu'une chanteuse qui aborde le répertoire ancien doit mettre sa voix au service du texte. Et ça, elle le faisait incroyablement. Ella tenia sempre una obsessió de pronunciar molt perfectament el missatge del text que ella cantava. I, per tant, era molt necessari sempre una feina amb ella de pronúncia, de saber exactament cada paraula que volia dir. Palestina, hermosa y santa, cuando sos desventurada. Un dels repertoris que més estima de Montserrat, que va cantar moltíssim, va ser el repertori sefardí. És a dir, el repertori d'aquells jueus que van ser expulsats dels realmes hispànics i que s'han vendut tota una sèrie de tradicions musicals i literàries pels països de la Mediterrània, el nord d'Àfrica, Grècia, els Balcans, l'Imperi Otomà, Israel. I cantar aquest repertori era cantar la Mediterrània sencera. C'était quand même très, très différent des voix indiennes quand on chante d'une autre façon. Et bien sûr, je vis ici depuis de longues années et j'ai beaucoup entendu les voix occidentales. Mais je crois que Montserrat a approché par sa manière de chanter avec son âme, avec des sensations très profondes. Je peux utiliser les mots spirituels. Et ça nous a beaucoup émus et touchés.
Moi, il me surprend. Moi, il m'a beaucoup surpris, en fait, quand on prenait, par exemple, des phrases musicales de ma culture, de ma tradition, la facilité avec laquelle il pouvait les chanter, et puis il ramène autre chose. Il ramenait des ornementations qui ne faisaient pas partie de mon répertoire technique, de vocal, de chez nous. Aquest repertori, entenc jo, que era una porta oberta cap a aquest món oriental i era una porta fàcil d'entrar al món oriental, perquè potser el món oriental no estava tan allunyat de casa nostra, o potser perquè nosaltres, durant molts segles, vam formar part d'aquest món oriental. Cette pièce, en fait, c'est une pièce qu'on retrouve un petit peu partout dans le bassin méditerranéen, et même au-delà de ça, parce qu'après, je découvre que ça se trouve aussi, même en Inde, j'ai entendu ça. Et c'est une pièce, en fait, à la fois qu'on chantait en grec, en turc, en arabe. Il y avait plusieurs versions. Fantàstic. Quan ens trobem amb músics d'arreu del món, tu veus un palestí i un israelita fent música junts i veus que no es barallen i si es posen a parlar no estan d'acord i fent música estan d'acord. Je crois que la musique pour elle était ce qui était cité comme le lien entre la vie de l'esprit et la vie des sens. C'était le lien. Et ça se transmettait quand elle commençait à chanter. Ella feia moltes preguntes i buscava respostes. I no sé si ella ho sabia o no, però cantant ella donava les respostes. La música per la Montserrat representava el seu mitjà d'expressió, però no era el més important. La música sempre estava supeditada a la relació humana, a la qualitat de la relació humana. Però ella li donava molta importància a la música perquè era la seva forma també de comunicar amb els altres, la seva forma més pura de comunicar. I per això, quan ella li van comunicar la malaltia que tenia, i lo difícil que era, ella va rebutjar totes les teràpies agressives que podien ser la quimio o la ràdio, perquè sabia que el preu que haguera pagat per això era no poder cantar mai més. I va preferir buscar altres alternatives i seguir cantant i seguir fent música fins a l'últim moment. Quan cantava tenia aquest amor per la vida que el transmetia, no? No sé si ella sabia si viuria molt o poc, però jo crec que sí que per ella era viure l'instant com si fos l'últim. Això era una cosa molt forta en ella.
i que li donava una qualitat en aquell moment present i una intensitat única, no? I posava una joia i posava tant d'ella que et tocava molt, no? Ma mare, clar, era una persona això, amb una gran sensibilitat, amb una empatia sense límits, fins i tot a vegades extrema, que s'oblidava d'ella mateixa, no? Empatitzava tant, que ella era sempre secundària, no? Que cuando la sombra y en el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Ma dernière visite est très, très présente dans mon esprit et dans mes yeux parce qu'elle nous a reçus, comme toujours, bien habillés, bien souriantes. Et nous avons passé des moments, 3 jours fabuleux là. On a chanté ensemble. Elle ne pouvait plus être debout et danser, mais elle était assise sur une chaise. Elle a dansé en joie et chanté avec nous. Elle est venue jusqu'au seuil de sa maison pour nous dire au revoir. Et tout ça, j'ai montré combien elle était présente jusqu'à la dernière goutte de sa vie. La ruta del alma del que estoy amando. El dia que es va morir van venir un fotimer de taxistes aquí perquè ella no tenia carnet i ens agafava sempre el taxi i amb tots arribava a un nivell de relació molt íntim, no? I això era per aquesta capacitat, no? D'interessar-se per les persones. El llegat de la Montserrat és un llegat d'una gran dimensió d'obertura, és a dir, és el llegat d'una persona que ens ha fet sentir, com ella deia, que la música no és suficient d'escoltar-la amb les nostres orelles, sinó que hem de sentir amb les nostres ànimes. Pour moi, elle est du même calibre de très très grande chanteuse. Elle a cette espèce d'incandescence, la même incandescence qu'une chanteuse comme ça, comme Callas. À sa manière, dans son répertoire, avec ses moyens vocaux. Montserrat a marqué peut-être la période plus importante de découverte de musique ancienne. Cette envie d'aller vers vraiment toujours cette possibilité de rencontrer les autres, de rencontrer autres questions et autres possibilités d'aller exploiter autres idées humaines. I think her legacy is also not in these recordings, but in the memories that thousands of concert goers have of all the concerts that she gave in very, very many different countries, and the memories of all the musicians who were privileged to work with her. El que més trobes a faltar quan tens l'absència d'una persona que has estimat tant és el poder tenir-la al costat, poder parlar amb ella, poder-la acariciar.
la seva presència espiritual la tinc. La inspiració del que estic fent en aquell moment depèn de tot el que ella m'ha deixat també com a idees i coses. Per tant, jo a cada concert estic amb ella. Quan faig música la tinc al costat meu. El que és difícil és quan vaig a la cuina i preparo una amanida i no la tinc a prop. El fil que em guia és arribar més enllà del que he arribat, intentar trobar l'infinit i el millor de mi mateixa i compartir aquesta experiència amb l'auditor. Anar més enllà amb un diàleg, amb aquesta transmissió de la música i la paraula en música. Dreams that you dream of once in